Cosa ti en va avú? Cosa serà rient? De la meva xina se parell, de la meva xina se parell, i la gran tant de tu l'eternité, i la gran tant de tu l'eternité, i un se tendrà por, un se tendrà por. Ho adopté, ho adopté, i se tendrà por, i se tendrà por. Se torni, ara el torni, no sé pas com anar, a la salopa.